La crisi del coronavirus ha suposat un repte per a la comunicació política i també ha comportat un canvi en les formes. El municipalisme ha guanyat terreny, bàsicament per ser els que millor coneixien de primera mà les necessitats del territori, de la ciutadania. I hem vist com les alcaldies han sabut treure profit a les xarxes socials, a les noves tecnologies. Per exemple, hem vist com els alcaldes feien directes d'Instagram per respondre els dubtes de la ciutadania o anar anunciant diferents propostes al llarg del confinament i també hem vist com engegaven canals de Telegram, per exemple, no? Un conjunt de mesures de treure profit a les xarxes socials per a una situació d'excepcionalitat. El que passa és que este aprofitament de les xarxes socials no s'ha de quedar únicament en una situació d'excepcionalitat, sinó que tot allò que han anat incorporant doncs l'han de mantenir i l'han de millorar encara més al llarg dels pròxims mesos. Altre aspecte que la comunicació política ha de tenir en compte són les emocions. Si fins ara les emocions ja eren importants, ara ho són encara més. Sabem que hi ha gent que ha perdut éssers estimats, sabem que hi ha gent que ha perdut la seva feina, que no arriba a fi de mes, i hem de tenir una sensibilitat especial a l'hora de comunicar. Sobretot hem de tenir empatia. L'empatia és clau en una situació com aquesta. A més, també veiem com els temes canvien, els temes que estan en primera línia de l'opinió pública han canviat. No podem estar parlant de xifres macroeconòmiques, sinó que hem d'estar parlant de salut, d'educació, de serveis socials, les necessitats que té la ciutadania a hores d'ara. I per últim, com no sabem com es desenvoluparà tota la crisi sanitària, hem de tenir a mà totes les eines necessàries per a fer una bona comunicació de crisi. Hem d'aprendre dels errors del passat, però també hem d'incorporar les coses positives que s'han anat fent, que hem fet nosaltres, però també que han fet altres institucions o altres forces polítiques. I hem de tenir clares tres aspectes claus en una bona comunicació de crisi. Una, la rapidesa. Una altra, dir sempre la veritat. I altra, no deixar mai de comunicar.